cogerte la maleta. Dame la maleta. Pero dame la maleta aquí, vaya, aquí no hay. Llevamos acá, pendejo. Ah. Espera. Que desgraciats que som. Que el capaç no plego un casco. Para. No te'n vagis de lo blanc a lo negre, que no veus que no surt. Bueno, fins veus. Guai. Per lo boquet. No queda molt bé, no? No em foquis, maricón. Deixa'm arreglar l'ou. Hòstia, fa molt fotut això. Hòstia, fill, posa, tira'm una mica aquesta. Tira. ¡El hombre araña! Hostia, quina putada, no? Què passa? Aquests tios pujan més ràpid que tu, I quin seguim més? No, home, no, perquè ho feien d'una altra manera. Però amb les dues potes a la vegada. Un ho portava lligat aquí, vendre, clar. Ah, bueno, perquè portava... Gracias.
tanca la que no escolom de pujar, eh? No cobrem mai, eh? Tu mig a l'electró? No, clar, al principi ja venia, però ja li pots. Vine, m'acordo d'això. Sí, però, casco? Sí, així no m'acordo, que no puc amb les mans. Andreu? Ànimo. Hòstia, mai més, eh? Per què? Per què mai més? M'estàs gravant? Hòstia, les mans. Per què mai més? Va, fa-te poc. Es te falta la sortida, ja. Hòstia. Animo. I no facis tonteries, que tinc la màquina a la mà. Hòstia. Què? Ara està a punt d'espellar, ja. Està sortint. Està sortint. Andreu, somrie. Què passa, aquestes exclamacions, eh? Hòstia, no puc ajudar més gran, eh? Home, no et caigui el casco baix, eh? Eh? A veure, el Martín es passarà putes. Sempre és un consol, no? Home, que te siguis segur, eh? Maricón. No volies apropar... Deixa'm, deixa'm sortir. No volies música del... Hosti, quin mal m'he fet, t'ho juro. No tinc les mans que no les puc moure. No volies música del Camel? Eh? Tu el que vols que t'estiré? Aquí te quiero ver, Martín. Martí, animo, que ets a dalt. Si pares massa, després és pitjor. Sí. Eh? No et fotis aquestes pets, eh, Martí? Mira, Martí! Martí! No riu, Andreu, sisplau. Sempre riu, que és amb mi. Si a veure si tenies cap baix. Espera, tio. Tranquil, a mi m'ha passat igual. Sí, has vist de consol? O pitjor. T'ho juro que em pensava que té... Que tens els espàrrecs de fa dos diumenges. Ei, pel damunt, passa pel damunt de l'aixó. No em pugui, tio.
¿Qué? Calla, que estem rient. A la costa, Martí. Estem rient a costa, Martí. Martí, a mi m'ha passat igual. No te fais unos aquí, no. Puja amunt, puja cap aquí dalt. És que no puc. Puja. Home, agafa't amb mi, collons. Puja cap aquí dalt. Però no te fais unos. Sí, estàs pujant. Sí. Em donaran corda, tio. Ah, passa amunt. Del damunt de les cordes. Va, sí. Sí. Va. Això passarà malament. Del damunt, passa per damunt. Va, ara sí, desfes-te'l-nos, ara. Ara pots fer-te'l-nos. Arrendem aquí. Hòstia, també tinc les mans que no sé dir què són. Mira, Martí, ja treu-te'l, això, que costa més. Jo soc baixista, home. L'escalador. No puc, home. Si no sé com he tingut collons a pujar, home. Torre, espero que el teu nus te'l facis millor, perquè el que li has fet al Martí... Però, home, això ho has de fer mai tal com hi has fet. Hòstia. Treu-te el casco. Se m'ha enganxat, home. Porta aquest, porta-ho aquí, teu. Vols obrir? Has pujat diferent, tu. Sí. Home, no et creguis, que és dur també aquest sistema. Cansis molt més. Això d'aquí, agarrotat, macho. Dic de Torre que se'm prengui en calma, de part meva. Saps què passa? Que la putada està... Foco! En què l'escala et fa així, saps? Llavors, me cago en Déu, el pes de l'esquena l'has davantat els braços. En canvi, quan t'empesaves a la roca, com que ja et manté l'escala ben recta a la roca, llavors apoyes el pes als peus, perquè els peus no et cansen res. Va bé? Que si va bé. No, ja, ja. Com pugis, quan arribes aquí dalt ja en parlarem. Ara ves tirant. No et desamoïnis que, poc o molt, tot s'hi fa en cap. Quan tu vas venir, jo em cago molt fort, eh? Et volim veure apurat, saps? Aquells han pujat aquí, que ganyets, et volim veure apurat ara. Martí sí que arriba apurat, eh? Sí, i l'Andreu? Resar i tot? Saps què podries fer? Sí, plegau. Sí, no, clar, que hem de plegau, no? Sí. Bueno, va. Puja, passa per damunt. Ta! Ta, ta, ta! Ara no podràs cap baix. El casco ja se n'ha anat a baix. Hòstia, m'ha costat un colló a mi. Puja, puja més amunt i després tu amb un home d'aquí. No te'n traguis aquí, home, no és que és perillós, sempre tot aquí. Fot-te, passa cap aquí dalt. Sí, sí.